Hola, què tal? Esta setmana el vídeo serà diferent, bàsicament perquè m'he passat 5 dies, crec, aquí vivint amb uns amics a un castell que és on vaig estar vivint a l'estiu, a la Rochelle, on ho vam deixar la setmana passada. I res, ja que he estat tota la setmana aquí descansant i recargant piles, doncs he decidit que esta setmana el vídeo anirà sobre tot el material i tota l'equipació que porto durant este viatge en bici. Abans de començar amb el vídeo en si, vull agrair amb tot el suport i els likes i els comentaris que li esteu donant als vídeos i a les publicacions. Està sent superguai per mi veure com us agrada i me demaneu més vídeos, tot i que jo faig el que puc. I res, moltíssimes gràcies. Us envio una abraçada des d'aquí. A la bici porto jo 6 petates, 6 alforjas, 6 mochiles de bici, com li vulgueu dir, ¿vale? Són 2 a les rodes traseres, 2 a les delanteres, una al manillar i una que he afegit jo a la part trasera, a sobre. L'ordre, en quin ordre seguirem? Doncs no ho sé, la veritat. Començarem, per exemple, amb esta, que és la que he afegit jo, que com podeu veure no segueix el patró de colors que segueixen les altres. Això és una bossa impermeable reciclada i aquí dins, només aquí dins, porto la tenda, l'esteria inflable i la funda de bivac. Estic molt orgullós d'haver-ho pogut ficar tot aquí dins. I com deia, aquí ben compactat tot amb una cinta de compressió. Porto la funda de bivac i l'esterilla. Aquí això és la tenda en si. Les varilles, la part impermeable i la part interior de mosquitera. Vale, doncs ja que hem començat per esta, continuem amb les de la part trasera, vale? Que són les dos més grans que tinc aquí. A una porto la roba, bàsicament, i a l'altra porto l'alforja, que jo li dic l'alforja de bona nit. És esta, vale? Esta alforja li dic la de bona nit perquè bàsicament quan monto la tenda i ho tinc tot preparat és l'única que entra amb mi a la tenda i ja tinc tot el que necessito per anar a dormir allà, vale? Per començar tinc el necesser, per suposat, el pijama, que és bàsicament una tèrmica i uns pantalons curts, els calents, que són els que utilitzo per dormir majoritàriament, la lampareta que poso a la tenda, m'ajuda molt això, li fa un toque hogareño, és una mica innecessari ja que tinc el frontal realment, però he decidit quedar-me-ho perquè, bueno, li dona un toquet bonic a la tenda. No? I aquí tinc una motxilla amb... Ui. Aquí tinc una motxilla amb tot el tema de la tecnologia, ¿vale? Que potser em puc fer un vídeo més profundament, però bueno, tinc l'ordinador, els cargadors tant de l'ordinador com de les bateries. També tinc una bosseta on guardo el disc dur, la bateria de recanvi de la càmera que estic utilitzant ara, altres cables i coses d'estes. Aquí tinc l'ordinador, el guardo aquí perquè està acolxat i està el més protegit que puc. I també tinc la bateria solar, que m'està ajudant molt estos dies, la veritat, que fa un solament de l'hòstia. Vale. Continuant amb l'alforja de bona nit, aquí aquestes alforges tenen la part gran i a la part exterior tenen una butxaqueta que m'ajuda molt, m'és molt útil, on porto 3 coses. Els taps, que moltes nits els utilitzo, les piquetes i les cordes de la tenda i un tard. Continuant amb la gran, què és el que porto? Pues tota la roba, bàsicament. A la butxaqueta petita de davant tinc una caixeta amb les arracades, totalment innecessari, però antes muerto que sencillo. El candau, que me va molt bé tenir-lo aquí fora perquè així no he d'estar obrint i tancant butxaques cada vegada que els vull ficar. El peto groc, este de seguretat per la carretera i per quan vaig de nit, i ja està. Després, a la part de dins, he de dir que no porto molta roba. Tinc un outfit li dic l'outfit de ciutat, però bueno, és l'outfit que no és d'esport. Són tejanos
una samarreta i un jersei que s'està rentant ara mateix. I tot l'altre que tinc és pues, el polar, que heu vist moltes vegades, me va molt bé perquè calenta molt, és l'hòstia. Un gorro, ja veureu que tinc dos gorros. Tinc un gorro de normal, de carrer, i un gorro per anar amb bici, que me va molt bé quan fa fred. També tinc una jaqueta d'estes pues, típiques del Decathlon que se compacta molt però alhora calenta. Tinc la tovallola per aquí, també la típica menudeta esta del Decathlon que tots hem vist 1000 vegades. No té més màgia. Després, guants tèrmics i buff, draga, com li digueu, totalment necessari per anar amb bici. I els guants són tèrmics, no són especials per a bici ni res així, són els que tenia, però me serveixen tant per a comoditat com per a quan fa fred. Aquí en una bosseta tinc tot el material de rapar i d'afeitar. Tinc unes tisores, a veure, tinc la màquina en la que m'afeito i me rapo, el cargador, alguns caps de la màquina per si acas i unes tisores per afeitar-me bé. Així, amb això m'estalvio pues, peluqueries, bàsicament. En una altra bosseta tinc tota la roba interior, que, bueno, no he agafat molta cosa, crec que porto 4 calçotets, i de mitjons porto els de dormir, uns altres càlids, 2 d'esport i uns normals, i bueno, tot aquí dins està bé. El xubasquero ja l'he fet servir, m'ha sigut molt útil, com heu vist en el vídeo anterior, que us deixo aquí dalt, ja que esteu, si no l'heu vist, mireu-lo, que està molt guapo. El tallavents, que també és una de les prendes que més utilitzo diàriament, pel matí encara fa fred i me va superbé. Una gorra, que encara no he utilitzat, però no sé, suposo que quan faci més calor me pot ser bastant útil. A part d'estos pantalons i els del pijama, que són un xandall curt, el qual puc utilitzar per anar en bici si fa molta calor, també porto estos pantalons de muntanya. Bueno, són l'hòstia, són els típics que tenen una cremallera i pots fer-los curts. Amb això tinc per a l'estiu, tinc per a l'hivern, i si fa molt de fred porto unes malles que no estan aquí. Sí, estan aquí, sí. Porto unes malles que junt amb això i amb això pues, ja tinc per abrigar-me les cames bé. En quant a samarretes porto esta que és la de ciutat, entre cometes, la de arreglar, està tot guapa. Porto una samarreta que no és d'esport tampoc, però de tirants, per quan faci més calor. I després 1, 2, 3 i 4 samarretes d'esport, que amb això és que podria tirar amb 2 realment, perquè la netejo diàriament a qualsevol pont o riu o algo, la mullo i s'asseca pel viatge. Així que el que jo faig és anar tornant amb 2. Un dia utilitzo una, la netejo, i el dia següent una altra, i així vaig fent. I per acabar, porto uns pantalons chubasqueros, uns pantalons impermeables, que encara no els he utilitzat, però bueno, quan estigui per Noruega, països on plogui més, me poden ser molt útils, la veritat. I això és tot en quant a roba. Després, hem acabat amb la part trasera de la bici. Vale? Ara passem amb les alforges delanteres, que com podeu veure són més petites. Esta alforja és una mica multiusos, el que no sé on fotre ho foto aquí, bàsicament. Aquí tinc aquí tinc esta bossa del Decathlon, que bàsicament me serveix per a dutxar-me o per a carregar aigua que no és per a beure, perquè no crec que estigui molt bé beure d'aquí. Però, per exemple, a vegades hi havia un canal, he agafat aigua del canal, ho he penjat a un arbre amb la corda, i això té una tanca aquí que fa de grifo, i pues, amb això me dutxo moltes vegades. Vale. El botiquín, bastant gordo, però és que
Hi ha de tot, des de venes, tirites, desinfectant, mantes tèrmiques, coses per si m'agafa diarrea, bàsicament, per al mal de cap, per al mal de panxa, compit ampolles, per a treure pulgues, de tot, de tot. Aquí tinc de tot. Betadine, per suposat, i encara no he fet servir res. Toco fusta. Després porto... Estes dos bossetes són tot el que porto de recanvis i reparacions de la bici, ¿vale? Ara us explico què porto en cada una, ¿vale? En esta negra porto herramientes, una bosseta de plàstic. Aquí porto recanvis de cargols, de peces de la bici, del portaequipatges i tot això, per si cas es trenca, ja que és un viatge molt llarg, mai se sap, se pot trencar. Així que porto recanvis. També porto unes pastilles de recanvi, ben tancadetes, com podeu veure. I també, en quant a herramientes, porto dues coses. Són dues herramientes multiusos. Una és la típica de Claus Allen, del Decathlon, la més barata, ¿vale? Esta no pot faltar. I després està esta, que és més diferent, és més rara de trobar, que tinc entès que amb això, jo no ho he fet servir, però tinc entès que amb tot això pots desmuntar tota la bici. Bueno, diferents claus Allen, diferents forats, per un costat, per l'altre, tot ben aprofitat, inclús tronxar cadenes, i aquí. I per acabar en esta bossa pues, porto unes brides, no poden fallar, brides serveixen per tot. Aquí estan al fons, que no molesten. I en l'altra bossa, esta de plàstic, porto oli per a la cadena, cada 2 o 3 dies li estic ficant, és així, i la uso diàriament, així que l'he de cuidar bé. Una cambra d'aire de recanvi, per si pinxo o algo en un mal puesto, pues ho canvio ràpid i ja arreglaré pinxes en un altre moment. Dos paquets per arreglar pinchazos, que crec que en venen 6 a cada un, 6 parches a cada un, així que vaig servir, però bueno, és que ocupen superpoc. I per acabar, esta herramienta, que no sé com es diu, la veritat, me perdonareu, però serveix com a ajuda per a ficar i treure la càmera de la bici per a la roda. Bueno, una herramienta més, totalment necessària en estos casos. A esta alforja, después de les herramientes, lo que tinc és un tàper, que és el que utilitzo com a plat. Tinc un plat també a la sartén i a tot el kit de cuina, però l'utilitzo com a ajut de cuina perquè se queda curt. La tapa me serveix per tallar verdures, està bastant acribillada, però bueno, que dure el que pot. Aquí porto un drapet. Este drapet va molt bé per a qualsevol cosa, netejar. Després porto una forquilla i una cullera de plàstic, una mica bruta. També tinc ganivets, però els porto més a mà, ja que no només els utilitzo per a la cuina. Una herramienta de fusta tallada, perquè hi càpiga, que em serveix per cuinar. Aquí tinc un kit de costura, que no pega molt aquí, però és que no tinc altre lloc on ficar-lo, on porto pues, una mica de fil, botons, algunes agulles i coses així. Que això, bueno, un consell d'un altre viatger. Després porto un pack d'estos per a fer sopa instantània, que això m'ho he de menjar allà perquè està foradat. I aquí porto, en este tàper més petit, porto un parell de bosses de plàstic i després gels d'estos energètics que encara no he utilitzat, però hauria d'utilitzar-los per treure'm els de sobre. Després, a esta alforja, el que tinc aquí a baix de tot, que és el que ocupa quasi tot, és el sac de dormir. Com podeu veure, ocupa molt, se pot compactar més. Per sort he trobat una manera de ficar-lo aquí dins que es queda bastant apretat.
Però bueno, és un sac de confort 4 graus, podria ser més, podria ser menys, però bueno, de moment m'està servint de lujo. Si baixo dels 5 graus, el que faig és ficar, òbviament, la tenda, el sac de dormir i després, encara que estigui dins la tenda, em fico la funda de bivac que un parell de graus els augmenta, o sigui, me permet estar un parell de graus menys o 3 del que diu el sac. Passem a l'alforja de la cuina, que com podeu veure està buida ara perquè no tinc el menjar aquí, ho tinc a la casa, però porto, imagineu-vos que d'aquí trec, imagineu-vos, trec una bossa de plàstic plena de menjar. M'ho he preguntat molta gent, potser faig un vídeo en un futur veient que hi ha interès en el tema, però bàsicament menjo el mateix que menjava a casa, l'únic que m'ho he de controlar una mica més, però jo no puc controlar per exemple, no puc comprar un paquet de 12 ous perquè sí, me menjaré 2 avui, però després tindré 10 ous que s'acabaran xafant sí o sí. Així que si compro 6 ous, pues me'n menjo 3 en un dia i els altres 3 els faig durs i els guardo pel següent dia. Coses així. Tampoc compro un paquet de 6 brics de llet, òbviament, saps? Compro un de llet i me l'acabo ràpid perquè no vull carregar-lo. Però bueno, a part del menjar porto en una bossa de plàstic, ja que embruta molt, el fogonet de cuina, ¿vale? És de gasolina. I després, aquí també porto coses de cuina. Per exemple, bueno, hi ha diverses coses aquí. La sartén, no falla. La tapa, que me serveix pues, per tallar verdura, per exemple, pel que sigui. També té colador, que és l'hòstia. Després una tasseta, molt guai, per esmorzar, me va molt bé, per a veure si té ganxo. Una esponja, que la guardo dins la tassa. Una bossa de plàstic amb pastilles per fer sopa. Són una mica una merda aquestes pastilles, però és molt més còmode que carregar un bric. Mocadors, un mechero, un plat, que no l'utilitzo molt, la veritat, perquè tinc un tàper que l'utilitzo com a plat, i la olla en si, com podeu veure. I en tot això és en el que me manejo per cuinar, la veritat. Vale. I amb això hem acabat les 5 alforges principals. Ara queda la última, que és la que uso més diàriament. És esta d'aquí, més petitona, és diferent, com podeu veure, perquè esta va al manillar i un enganxe que el que em permet és que amb apretar un botó i estirar se treu fàcilment. Això el que faig és quan vaig a comprar una ciutat mitjanament gran, que no me'n fio tant com a un poble petit, el que faig és emportar-me-ho amb mi, perquè aquí porto, mireu, aquestes dues butxaquetes d'aquí del costat, que no sé si podeu veure, porto coses molt a mà, ¿vale? Com per exemple una mascareta de tela i enganxes d'estos que poden ser útils, per exemple, quan fico les plaques solars. Este no l'utilitzo molt, però este sí, porto el gorro, que és un gorro molt finet, així molt lleuger, que me'l puc ficar amb el casco, i és el que utilitzo per quan vaig en bici i fa fred, i el ganivet. I després, aquí dins, pues, tinc les coses que més utilitzo en el meu dia a dia. Bueno, no està tot. Tinc la bateria portàtil, una bateria gran de 36.000 mAh, que ara s'està carregant, si no la tindria aquí, amb el cable del mòbil. Després tinc un e-book que utilitzo pues, perquè ha de ser, no? Per llegir, òbviament, que està molt bé, és l'hòstia, no havia llegit mai en e-book i bueno, m'està salvant de moltes tardes d'avorriment. També tinc crema solar, no van passar 3 dies i ja vaig dir, m'he de comprar crema solar. La cartera,
el pal selfie, que és el que va a la càmera, que bueno, el tinc aquí, però a vegades el tinc enganxat, va variant de puesto el pal selfie. Un ganivet, que l'utilitzo més com a herramienta, ¿vale? La llum de la bici, un boli, també tinc una llibreteta, i un boli, no falla mai. La clau del candau de recanvi, i aquí a una butxaqueta tinc passaport i el targetero. Aquí tinc totes les targetes que no utilitzo amb la cartera. CatSalut, carnet jove, targeta sanitària europea, família nombrosa, totes aquestes coses que no s'utilitzen diàriament, doncs les guardo aquí. També tinc una targeta de la ICE, que la carregaré hasta l'últim dels dies, sembla més que. Això són totes les alforjes i tot el que porto a sobre. Després, junt amb el fogoner, també he comprat aquesta botella que porto gasolina aquí dins, és de seguretat, el que vol dir que no gire, o sigui, per molt que gires no s'obri, has d'apretar i girar. Bueno, està pensada per això, així que és totalment segur. La porto fora de la bici, com ja l'heu vist moltes vegades. En quant a aigua, jo porto 2 botelles, que també estan fora, que són esta de 1,5 litres, ¿vale? Que la porto agafada fora, i esta de 0,75, que és la que utilitzo constantment. I així és com queda la bici quan està totalment carregada. Bueno, i també per acabar, agrair-vos a tots i totes les que m'esteu apoyant, ja sigui per comentaris, per privat, a través de likes, de compartir els vídeos, m'està motivant molt això. I també no oblidar-me dels que m'esteu ajudant per Patreon. I hasta aquí el vídeo.